I ara com a dona fa una foto molt més preparada. I un metge li baixa per arribar i li diu, mira, i ara diu, no ho dic, ho farem a veure què diu, si no. Carles! Sí. Quin goig tinc de camineta. Sí, a tu és, no? Esquerra. Ai, Joan! Vale, pinya. Thank you.
¡Vamos!
Thank you.
Wow. Ja, ik ben er heel lang op. Maar dit was het laatste.